Arc Logi, centre logístic i d'emmagatzematge especialitzat en el sector cultural, dona solucions professionals i personalitzades a les necessitats específiques de cada editorial. Arc Logi permet a les empreses externalitzar el seu magatzem i convertir la despesa fixa en variable, possibilitant la reutilització dels recursos per a altres tasques i alliberar espai i locals generalment infrautilitzats. L'especialització d'Arc Logi facilita el control de les existències i el cost per part de l'editor. Arc Logi distribueix tant arreu de l'Estat com a l'estranger. Dins els serveis d'Arc Logi hi ha la custòdia intensiva d'estocs, la manipulació dels llibres, el servei de comandes a qualsevol punt de venda, la facturació delegada en alguns casos i, en definitiva, qualsevol servei que ens encomani. A Cossetània disposàvem d'un magatzem propi i d'un altre de llogat on emmagatzemàvem els llibres de fons de l'editorial. Aquests espais ens van quedar petits i ens van plantejar el problema de què és el que havíem de fer. Just en aquell moment van connectar amb nosaltres la gent d'Art de Barà a explicar-nos que es tenien preparant un projecte d'una logística només dedicada al món del llibre. Ens van explicar aquest projecte i vam decidir sumar-nos-hi. A hores d'ara, tot el nostre fons editorial està a Arc Logi, ben ordenat, ben classificat, sabem dia a dia els moviments via web que hi ha en tot moment i d'alguna manera o altra a nosaltres se'ns ha solucionat un problema, ja que nosaltres ni tenim la gent preparada, ni tenim l'espai preparat, ni tenim les instal·lacions adequades, ni tenim un programa informàtic adequat per poder fer la logística editorial. D'aquesta manera, tot el que és el moviment de llibres ens n'hem oblidat i ens podem dedicar realment al que a nosaltres ens agrada i que és el que sabem fer, que és editar llibres. Arc Logi disposa d'un website per als clients on es visualitza en temps real la situació dels estocs, així com tots els moviments. Disposa també de més de 3.100 metres quadrats destinats a emmagatzematge intensiu i més de 2.000 metres quadrats de picking amb ubicacions multireferència. Tan bon punt els articles arriben a Arc Logi, es verifiquen, s'identifiquen i un sistema automatitzat amb transelevadors els emmagatzema en estants de doble profunditat. Al procés d'entrada, un control de Galigo verifica les dimensions del palet per optimitzar l'espai. El sistema té capacitat per més de 6.000 palets i permet preparar les comandes durant les hores nocturnes. Un sistema d'extinció d'incendis capaç d'expulsar sobre un focus d'incendi 400.000 litres d'aigua en una hora garanteix que qualsevol incident pugui ser resolt de forma localitzada sense afectar la resta de les existències. Les ordres de servei són rebudes per EDI, Sidley, Website o manualment per un dels nostres operadors. Tan bon punt arriben, queden registrades a l'ERP. En el moment que les ordres són validades pel cap d'operacions, són lliurades o bé al centre de picking o bé al sistema automatitzat. Una vegada disposem dels articles, es realitzen els albarans i s'empaqueten amb film termorretràctil. Opcionalment, els albarans poden dur el logotip del client. Amb més de 35 anys d'experiència en la distribució de llibres, disposem d'un equip humà altament qualificat que, juntament amb les noves tecnologies, garanteix un servei transparent i de qualitat. Treballem amb un elevat nombre de referències que s'han de mantenir pràcticament de forma indefinida. El distribuïdor habitual ha d'optimitzar el que són els estocs en els estants de picking per donar entrada a un elevat nombre de novetats, tot ajustant les existències a la demanda. L'editor generalment ha disposat de magatzems propis per absorbir els excedents, però degut a l'increment del cost del lloguer i personal, cada vegada s'ha fet més necessari treballar d'una forma especialitzada i més efectiva. En aquest entorn, l'any 2006 va fundar-se Arc Logi amb la missió d'alliberar les empreses del sector de les tasques logístiques, tot oferint instal·lacions de primer nivell i custòdia intensiva. El nostre objectiu és que l'editor estigui més ben atès que les seves pròpies instal·lacions i a un cost menor. Des d'Arc Logi oferim més de 35 anys d'experiència i unes instal·lacions modernes per tal d'ajudar a fer més competitives les empreses del sector.